un àmbit que va ser marcat per l'arribada del tramvia i a la vegada per la limitació de la seva continuïtat degut als impediments generats per les vies del tren. El soterrament planteja la introducció del tramvia com a nou element de transport per a tota la ciutat de Sant Feliu de Llobregat, iniciant la connexió en aquest mateix punt. En l'àmbit F, ens centrarem en l'espai que actualment ocupa la via entre el Palau Municipal d'Esports Juan Carlos Navarro fins a l'alçada de l'estació del tramvia Sant Feliu Consell Comarcal. En l'àmbit d'edificacions, es contempla un nou edifici d'habitatges en planta baixa d'ús comercial a l'alçada de l'Avinguda Montejurra. Aquest edifici serà de mitjana alçada i estarà localitzat paral·lel a l'Avinguda Montejurra. En l'àmbit d'actuacions a l'espai públic, en aquest tram de la nova Avinguda Central, Rambla Major preveu el pas de circulació de trànsit rodat i proposa un pas de circulació de trànsit rodat tant al costat muntanya com al costat riu. La proposta preveu en l'espai d'ús cívic d'aquest tram incorporar arbres, zones d'ombra i zones enjardinades i de passeig. Pel que fa a la connexió d'ambdós costats de la via, Rambla Major proposa la continuïtat al mateix nivell entre el carrer de Joan Maragall i el carrer de Terrisser. Rambla Major preveu la circulació de bicicletes i patinets pel costat muntanya. Finalment, en aquest projecte, el traçat i l'estació actual del tramvia, Sant Feliu Consell Comarcal, connecten amb la nova avinguda superat al nou edifici previst en aquest àmbit. Recordem que la comparativa d'aquest projecte d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre el projecte Rambla Major, exposant de forma neutral les aportacions en termes d'edificació i espai públic.